D'acord, doncs començarem la sessió. Primer de tot, jo sóc l'Anna Puig i seré la qui guiaré la sessió d'avui de debat. I com haureu sentit, la sessió l'hem començat a gravar. I res, dono pas a l'Àlex Sastre, director general de Joventut, perquè faci la introducció. Moltes gràcies, Anna. Molt breument, perquè tampoc no vull, diguéssim, entretenir-vos molt, però sí que tant a la Núria, que és la directora de l'Agència Catalana de la Joventut, i a mi mateix ens agrada, diguéssim, a l'inici d'aquestes activitats precongressuals fer una petita benvinguda i, sobretot, emmarcar el que estem fent aquests dies amb aquesta sèrie d'activitats. Per tant, el primer que vull és donar-vos la benvinguda, agrair-vos la participació. Estem en un procés, com deia abans, de cicle d'activitats prèvies a la realització del que serà el Congrés de la Joventut de Catalunya, que es durà a terme al febrer del 2022, d'aquí escassament dos mesos. Aquest període, que ja va començar fa uns mesos, a l'abril-maig, volem que sigui un procés de reflexió, de debat, de participació, per construir el nou marc de les polítiques de joventut. Ara mateix estem en un procés de construcció d'un nou Pla Nacional de Joventut de Catalunya, que esperem al llarg del primer semestre del 2022 tenir enllestit, i per tant el Congrés de la Joventut de Catalunya és una fita essencial en la construcció d'aquest Pla Nacional, i com que aquest Pla Nacional volem que sigui participat per tots els actors que prenen part en el disseny i en l'execució de les polítiques de joventut d'aquest país, i a més, diguéssim, volem portar a la màxima expressió aquesta governança compartida a l'hora de construir aquestes polítiques, hem posat molt èmfasi en aquest procés participatiu que, repeteixo, ens ha de portar un nou Pla Nacional i que té en el Congrés de la Joventut de Catalunya la principal estació, de les conclusions de la qual serviran precisament per això que deia, per construir aquest pla nacional. Hi van 6 grups motors, en 6 àmbits diferents, que creiem que són els que marquen aquest context actual per entendre com es desenvolupen els seus projectes de vida de les persones joves d'aquest país. Aquests 6 grups motors van començar a treballar al mes d'abril-maig, preparant reflexions en els seus diferents àmbits i posant les bases per a aquestes activitats que durant els mesos de novembre i desembre estem realitzant. Són 24 activitats emmarcades en aquests 6 grups motors. Aquests grups motors estan formats per tècnics experts de la Direcció General de Joventut, de l'Agència Catalana de la Joventut, de les entitats municipalistes, de l'ACM i de la Federació de Municipis de Catalunya, i també representants del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, a qui volem agrair el suport i la participació. Per tant, són activitats amb diferents formats, diferents horaris, adreçades a entitats juvenils, a persones joves, a representants polítics, a professionals de l'àmbit de la joventut i, en definitiva, també a totes aquelles persones interessades en la matèria, amb aquest objectiu de reflexionar al voltant de les diferents temàtiques i de construir plegats i de recollir aportacions i idees que ens serveixin per portar aquest debat en el marc del Congrés de la Joventut de Catalunya, que, com repeteixo, ha de sentar les bases del que ha de ser el proper Pla Nacional. Respecte a l'activitat d'avui, que et porta, diguéssim, o que queda entroncada en l'àmbit de l'economia social i solidària, avui s'activen aquests 3 espais virtuals paral·lels en què es debat com l'economia social i solidària pot generar un canvi de les comunitats cap al bé comú. Per tant, per fer-ho estarem acompanyats de joves experts en migracions climàtiques, en agroecologia i en ecofeminismes. Des de joventut creiem que és fonamental apostar per les transformacions en aquest model productiu, també reproductiu i de cures, perquè al final és un canvi estructural per poder avançar, repeteixo, cap a aquesta economia del bé comú. Aquest seria també un dels àmbits on, respecte, si mirem enrere, a l'anterior Pla Nacional de Joventut, quan es va construir, que va ser a principis o l'any 2010 i els mesos previs,
doncs, evidentment, aquí hi ha hagut un avenç important a l'hora de concebre des d'un punt de vista totalment diferent el que representa construir una societat en aquest àmbit. Per tant, en aquest marc, aquesta economia social i solidària és un element cabdal per avançar cap a aquest model productiu sostenible, sostingut, inclusiu i amb baixes emissions. Per tant, aquests espais de debat són els que ens han d'ajudar a enfocar aquestes temàtiques de cara a aquest nou Pla Nacional, com us deia abans. Per tant, tot el que són programes de foment de projectes d'economia social i solidària i prioritzar els que promoguin l'economia circular i la producció sostenible, inclusiva, doncs són programes que creiem que s'han d'impulsar. També les campanyes de sensibilització entorn de l'economia social i solidària adreçades als ajuntaments, als ens locals i a les persones joves. Per tant, aquest element, aquest eix troncal per nosaltres és important perquè també hem de tenir present, i moltes vegades, diguéssim, es parla de la gent jove en termes crítics, però al final hem de tenir molt present que no només moltes vegades s'és injust quan es parla de la gent jove, sinó que en aquest àmbit, en d'altres també, però específicament en aquesta transformació de la concepció que tenim dels models productius, la gent jove ha estat liderant el debat i, per tant, liderant que poguessin tenir un enfocament diferent. Per tant, a través d'aquestes activitats coneixerem iniciatives que són experiències innovadores, que són experiències també efectives en aquest marc de l'economia social i solidària i que marquen, doncs, diguéssim, aquesta línia d'avenç cap al bé comú. Per tant, l'objectiu és conèixer-les, veure les seves potencialitats i doncs, al final el que representen a l'hora de canviar aquest paradigma. Per tant, jo crec que més o menys l'activitat queda emmarcada. Jo crec que en aquest àmbit és d'aquells àmbits on en els últims anys, en l'última dècada, més hem avançat a l'hora de concebre la societat que volem i sobretot la societat que creiem que les persones joves han de definir. I, per tant, jo sense afegir més, sí que donant-vos novament les gràcies a tots per acompanyar-nos avui i també animant-vos a seguir participant en aquest cicle d'activitats i també en el Congrés de la Joventut de Catalunya, que tindrà lloc, com us deia abans, el mes de febrer. Passaria la paraula a la gent de l'Escola Lliure al Sol, que és l'entitat que en aquest cas, en aquest àmbit, és l'entitat que s'encarrega de dinamitzar aquestes activitats. Per tant, moltes gràcies i us passo la paraula. Gràcies, Àlex. Molt bé, doncs res, començarem, us comparteixo, farem com una primera part de posada de context i una mica de continguts i això, i llavors després sí que ha de ser una sessió, això, com molt participada, i la gràcia és que en qualsevol moment pugueu fer aportacions i pugueu anar com compartint l'opinió, atureu i parlem del que sigui, perquè la gràcia de la sessió precisament és això, que puguem compartir idees i enriquir una mica les nostres posicions i treure un debat allò bé, bonic. Començarem, primer de tot, un moment que us comparteixo l'enllaç. Haureu de clicar, si aneu al xat, és una, no sé si ho heu fet mai, una presentació a través del Mentimeter. Llavors us trobareu dues preguntes. Les preguntes que ara mateix us llenço, així com per entrar en matèria, és bàsicament què és la solidaritat, per mirar de començar a parlar sobre el concepte de solidaritat. Aleshores, si entreu a l'enllaç que us he posat en el xat i cliqueu, es tracta de que poseu 3 idees o conceptes o frases del que creieu que és la solidaritat. I ara comparteixo
Veieu bé els colors? Ara tenim... Generositat, compartir, altruisme, comunitat, suport, justícia... Us passo l'altre... perquè entenc que... us han sortit les dues preguntes? No, A mi ja m'ha sortit la segona. vale. Perfecte. D'acord. Recupero la primera pregunta. Veient això, no, una mica totes, llenço com la pregunta una mica també perquè iniciem el debat de per què creieu que són necessàries les iniciatives de solidaritat? Com ens afecta això a la nostra vida diària o com ho necessitem a la nostra vida diària o a la societat en la que estem o no sé, què us ve? Jo crec, perdoneu, no sé si parlo directament o... Sí. No, a veure, una mica responent a la pregunta que dius, la sensació és perquè... És a dir, jo crec que bàsicament necessitem exemples de solidaritat i necessitem exercicis de solidaritat perquè la sensació és que, encara que pugui semblar que som autosuficients, diguéssim, pel nostre propi compte, si moltes vegades cada un de nosaltres necessitem d'aquesta xarxa comunitària, no? que fonamentalment es basa en aquests exercicis de solidaritat per poder reeixir en moltes coses. Alguns les necessiten per poder reeixir en el més bàsic, d'altres, diguéssim, els hi cal per potser assolir objectius més ambiciosos o més complexes, no? Però al final la sensació és que sense aquest suport comunitari, sense aquest
aquesta capacitat de mostrar solidaritat els uns amb els altres no hi ha avenç ni individual ni col·lectiu. Algú més vol aportar una reflexió? Sí, jo mateix, pensant també amb el que anava comentant l'Àlex, jo quan estava pensant en això pensava com en la codependència que tenim entre nosaltres i també afegiria la ecodependència que també tenim amb el planeta. Llavors, per mi, al final, solidaritat crec que és una manera, o exercir la solidaritat és una manera de reduir de les desigualtats o de posar en valor aquesta dependència que tenim entre les persones, entre les comunitats i també entre nosaltres, la raça humana, la humanitat i el planeta. Així que jo diria com, el que em ve al cap és dintre d'aquest món, que és un món que a vegades ens porta a l'individualisme, que ens porta a les lluites individuals, a potser un capitalisme molt ferotge o la lluita per la supervivència quasi bé, doncs que al final exercir la solidaritat és una manera de reconèixer l'altre i reconèixer que no estem sols i donar també aquest espai a que les coses no siguin individuals i puguin ser compartides, i donar accés i espai a compartir les oportunitats que un ha tingut i que pot compartir-les amb els altres a mode de reduir les desigualtats. Afegeixo amb la línia que comentava el Rai, que també moltes vegades aquesta paraula s'ha mesclat o s'ha publicitat com una acció individual cap a les altres persones. I crec que aquí hi ha una part que va molt més enllà, si entenem aquest concepte com una cosa molt més ampli, que no és només tu què fas en un moment, en una sola acció o pel fet de donar alguna cosa a alguna altra persona, sinó que és una cosa que va molt més enllà, que és algun dia tu donaràs, l'altre donarà, i entendre aquesta xarxa com una cosa molt més àmplia i molt més dinàmic. I que no és una cosa d'un sol dia, sinó, com diu aquí a la pantalla, que és tot l'any, i no són coses que passen dies puntuals, sinó que és pensar-ho com un terme com molt més general. Doncs sí, tot el que heu dit, una mica també la solidaritat potser podria ser, recollint les idees, també com responsabilitat en el fons, i és com una resposta a les necessitats que tenim actualment de manera col·lectiva i com deia l'Àlex, també per resoldre la individualitat del sistema actual on vivim, que tendeix com a la individualització de resoldre les nostres necessitats i això, llavors, aleshores, per pal·liar com aquesta mancança, necessitem de la solidaritat per transformar d'alguna manera. I una mica l'objectiu també de l'economia, i per això li diem economia solidària, social i solidària, és això, és transformar i a partir d'aquesta solidaritat començar a construir nous paradigmes de com ens relacionem i com fem economia. Llavors, a la segona part us preguntava... Hola, no funciona ara. Ara. Quins exemples de solidaritat heu conegut? Llavors, donació de joguines, xarxes de suport, open arms, ecofeminismes, voluntariat, pam a pam, justícia ambiental, recapte d'aliments... Algú vol explicar el que ha posat, el per què? Totes parteixen d'unes necessitats en realitat que tenim des del col·lectiu i aleshores hi ha hagut aquesta resposta de solidaritat, que bàsicament és així com neixen totes les iniciatives solidàries. Si algú vol dir alguna cosa més sobre això, si no ja passem al tema. Doncs entrem al tema.
perquè l'economia social i solidària pot ser un motor de transformació social cap al bé comú i la justícia climàtica. Doncs això és una mica el que hem d'intentar descobrir entre totes o acabar-nos o convencer-nos entre totes o una mica reforçar el discurs o no, o discutir-ho, no? Què és l'economia social i solidària? Doncs l'economia social i solidària configura, diguem, un sistema econòmic que es caracteritza per els conceptes que veieu aquí al costat, no? Aquí que us he posat. Doncs l'equitat, la inclusió, la solidaritat, la transparència, la participació, la sostenibilitat, el compromís amb la comunitat, amb una voluntat transformadora. Es caracteritza bàsicament per posar la persona al centre, no? La diferència potser amb un sistema que l'objectiu no és la persona, sinó l'objectiu és fer un marge de diners o l'objectiu és perseguir els interessos del capitalisme, que és guanyar més i generar riquesa i produir i seguir alimentant la roda, no? L'economia social i solidària es basa en aquests valors i bàsicament el que fem és generar iniciatives transformadores que responguin, diguem, a una necessitat que tenim com a col·lectiu, sí? Oblidant-nos i intentant transformar el sistema. D'on ve el concepte d'economia social i solidària? No sé si esteu molt familiaritzades amb el concepte, amb el debat actual que hi ha sobre l'economia social i solidària, però amb l'aparició de la societat del benestar i del liberalisme apareixen unes mancances en el sistema, no? Unes mancances de tot allò que no té un interès econòmic, queda apartat i exclòs del sistema, tot allò que no pot entrar dintre de la roda del produir, de la força de treball o de generar riquesa, queda exclòs. I on no arriba l'Estat, les estructures de l'Estat, diguem que es genera una beneficència i una caritat que és qui ha de resoldre aquestes necessitats, no? Així, parlant clar, les persones que potser formen part de la roda del sistema capitalista generen iniciatives solidàries, no? Per potser que la seva consciència se senti millor per no excloure persones al sistema, no? Per mirar de resoldre les desigualtats que acaba generant aquest sistema que exclou persones i que no contempla totes les diversitats que hi ha, no? Aleshores, històricament, neixen com les entitats sense afany de lucre, no? Estaríem parlant del que coneixem com la part més social i el tercer sector, no? És a dir, associacions, fundacions, fins i tot també moltes d'aquestes provenien del món religiós, no? Que era qui s'encarregava, era com una segona estructura de tot allò que no arribava a l'Estat, l'estructura de l'Església potser acabava generant aquesta xarxa de suport i de la beneficència per intentar arribar a tot el que quedava exclòs del sistema. Sí, si em seguiu, o si voleu aportar alguna cosa, endavant. Llavors, per aquí també, a part de fundacions, tenim les mutualitats. Evolucionem una mica més i passem a la part més ja sindical, quan el món obrer s'organitza perquè hi ha unes necessitats col·lectives i és que la força del treball cada vegada és més dura, les condicions que hi ha són infumables, impossibles de conciliar amb les vides de la gent. Sorgeix un altre cop una necessitat d'organitzar-se i ajuntar-se per donar suport entre persones que estan també com menys tingudes i per intentar fer front als patrons. Llavors aquí també naixerien com els sindicats i posteriorment també naixeria com el cooperativisme. És el que dona una mica de naixement al cooperativisme, que és una altra part de l'economia social i solidària. I aquí tindríem, i a part, altres economies solidàries que no he anomenat, que ja és com el món actual, però que us he posat com en context històric, diguem, perquè entenguem una mica la diferència entre l'economia social i potser
la solidària. A l'hora d'anomenar-ho, actualment hi ha la manera francòfona, que és l'economia social i solidària, o bé l'economia social, per exemple, com li diuen al Canadà, o a Àsia, per exemple, li diuen directament economia solidària. En canvi, nosaltres a Europa ens hem quedat, i aquí ens hem quedat amb la manera aquesta francòfona, que és partir de la base del concepte d'economia social, que aquesta es va desenvolupar molt abans que la solidària, com us he explicat ara, de com va néixer, i s'ha afegit el concepte solidària després, per incloure altres iniciatives. Aleshores, tenim com aquesta dissociació del concepte que ara realment engloba un ventall molt ampli de la societat actual i de moltes iniciatives, des de les més formals a les més informals. Actualment hi ha el debat de que la part de la terminologia de solidaritat és com que va més enllà de la desigualtat i que vol canviar el sistema i ho fa a través de l'autogestió, de les xarxes de suport, i es generen com pràctiques realment reals alternatives al sistema. Pot semblar que l'economia social actualment està és a dir, ve de l'històric que ha hagut de resoldre unes necessitats que no estaven resoltes per les estructures de l'Estat i senzillament és com una complementació del sistema, que podria ser que poden, és a dir, el sistema actual se sustenta per si i l'economia social és qui ajuda a que podeu estar o no d'acord. Ja dic que és un debat que actualment està damunt la taula i que, per tant, també estaria bé sentir les vostres opinions. Però fins i tot dintre del món d'economia social i solidària hi ha també com aquesta divisió, de dir, estem generant pràctiques alternatives al sistema perquè volem realment generar pràctiques transformadores o senzillament som un complement de les mancances del sistema i, per tant, ja ens està bé i senzillament anem complementant. És aquí on probablement ara mateix hi ha un gran debat i això. I, de fet, és un gran debat que actualment a Catalunya, dintre de l'Associació d'Economia Social i Solidària de Catalunya, que hi ha fundacions, associacions, hi ha la XES, és com que engloba tot aquest món d'economia social i solidària, realment moltes de les coses, de les decisions, els debats que hi ha actualment, perquè, per exemple, s'està intentant fer la llei d'economia social i solidària i s'estan tenint com molts debats a través de què ha de tenir aquesta llei, com han de ser, què denominem economia social i solidària, doncs els debats de fons estan aquí, en com és la nostra economia social i solidària. Anem més enllà o això, és una mica el que he dit. No sé si voleu dir alguna cosa sobre... Si teniu dubtes o voleu afegir la vostra experiència o alguna reflexió. Jo tinc una pregunta, Anna. A quins països es desenvolupa més l'economia social i solidària? Has parlat de Canadà, has parlat d'Europa, aquí, per exemple, a Catalunya, jo sé que, pel que jo conec sí que hi ha bastant, però no sé si a la resta del món o resta d'Espanya es dinamitza de la mateixa manera o quines experiències hi ha? A la resta del món, és a dir, per exemple, tenim la RIPES, que és l'associació, la xarxa internacional de la promoció de l'economia social i solidària. Realment, per exemple, a Sud-amèrica n'hi ha moltíssim, hi ha moltes iniciatives, hi ha fins i tot també d'informals allà. Bàsicament, les experiències que hi ha és molt d'economia solidària i també neixen molt, per exemple, de les comunitats indígenes, de tot el... és com entitats que realment són bàsicament informals per necessitats del col·lectiu d'ajudar-se, és a dir, associacions de dones, d'indígenes per fer front a les injustícies que hi ha en el tema de tots els camps i de les expropiacions. Realment, a Sud-amèrica és molt bèstia. De fet, nosaltres estem com dintre de la xarxa d'economia solidària de Catalunya, la XES, estem dintre
del que seria l'espanyola i després estem conjuntament amb l'americana, no? I realment allà és superpotent les iniciatives que hi ha i, de fet, aquí a Catalunya n'aprenem moltíssim de les d'allà. I, de fet, moltes persones que venen aquí que són d'Amèrica Llatina, doncs aquí també generen moltes iniciatives més d'economia solidària. Però ja us dic, allà el concepte és molt més d'economia solidària. I us volia parlar d'iniciatives més endavant, perquè ara estàvem com en el debat d'economia social i solidària. Després us explicaré algunes iniciatives més. No vull avançar-me. No sé si et serveix. No volia fer spoiler. Sí, no, el que també em preguntava és, clar, jo sé que a Barcelona, per exemple, sí que hi ha un dinamisme relativament fort, per dir-ho així, o que hi ha unes subvencions dedicades a l'impuls de l'economia solidària. El que desconec és si als altres comarques, pobles, ajuntaments de Catalunya també hi ha aquesta idea aquesta estratègia d'impulsar l'economia social i solidària com a motor de transformació, o si això només depèn del lloc. O sigui, això és el que em preguntava. Home, en general, a Catalunya, o sigui, a nivell de generalitat sí que hi ha des del Departament de Treball i des el d'Economia Social i Solidària, que va amb tercer sector, i realment hi ha finançament. De fet, hi ha una línia que és dels ateneus cooperatius, que, per exemple, això, a través dels ateneus cooperatius es promou molt l'economia social i solidària, perquè són ateneus que estan a tot el territori i el que es fa, bàsicament, és una subvenció per mirar d'ajudar i de donar suport a noves entitats que vulguin crear, o des d'associacions que es vulguin passar cooperatives, o acompanyament a grups que volen... Això, poden ser associacions que venen a formar-se sobre el que seria la part més legal, vull dir, formacions i acompanyaments a equips, etcètera. És a dir, i això està per tot arreu del territori, és a dir, hi ha els ateneus cooperatius, hi ha una al Maresme, hi ha a Barcelona, al Vallès, vull dir, estan repartits per tot el territori. I després, a nivell d'ajuntaments i tot, actualment sí que hi ha una tendència a buscar criteris a l'hora de fer, per exemple, licitacions i coses així, de prioritzar l'economia social i solidària. Però sí que també funciona molt de la voluntat de cada territori. Vull dir, sí, com si... Ajuts, no conec, és a dir, clar, a Barcelona sé que hi ha ajuts perquè l'Ajuntament de Barcelona també aposta, però també sé, és a dir, intercooperant amb altres cooperatives, és això, és a dir, sé que depèn molt de cada ajuntament. És cert que hi ha un canvi, o sigui, i de fet, una de les iniciatives que s'està promovent des de l'economia social i solidària és mirar de fer la llei d'acció concertada, que és que es puguin fer concerts amb entitats que siguin de l'economia social i solidària i que, per tant, depèn de quins serveis hi entrin, que siguin entitats de l'economia social i solidària i que, per tant, entitats que són altres formes jurídiques no puguin entrar o ho tinguin més difícil, és a dir, que realment les entitats que estiguin portant serveis com puguin ser d'atenció a les persones o serveis que estiguin treballant per l'Ajuntament o el que sigui, ja siguin amb contractes menors o el que sigui, doncs que realment responguin als valors de l'economia social i solidària. I, de fet, una mica és el que es vol perseguir també amb la llei de l'economia social i solidària que s'està fent, que es posi en valor i que puguem d'alguna manera cada vegada ser més presents a l'hora d'interactuar amb l'administració i això. No sé si he resolt, Jo volia fer un altre dubte que em venia ara amb això últim que deies, que entenc que també ara el terme s'ha fet molt visible i amb això també s'està generant pràctiques que potser a vegades no acaben de ser dins de l'economia social i solidària. I una mica que ho has comentat abans d'entrar en aquesta pantalla, però si pots explicar una mica més com es defineix, o sigui, qui és economia social i solidària i qui no, que has comentat uns objectius al principi, no?
perquè en el fons també, ara llavors amb el que deies del debat, entenc que això també va molt lligat, que potser hi ha col·lectius o entitats que estan dins de l'economia social i solidària, però que també en el fons fan un tema generen algun tipus de producte, no? I això també es fa entrar en un mercat, i això també en un mercat que no és social ni solidari, i entenc que això també va dins del debat de com es defineix una cosa i una altra, no? No sé si m'estic explicant. Clar, és a dir, economia social i solidària pot ser tot allò, entren des d'associacions, fundacions, cooperatives, entitats que fins i tot també hi ha alguna societat laboral que realment compleixen els requisits, no? Que crec que ho explico aquí, ¿vale? Els aspectes que defineixen l'economia social i solidària. El que deia, formals o informals, i aleshores és a dir, el que es busca és que hi hagi un compromís amb la comunitat, és a dir, que estiguin arrelades al territori i que tu pots estar creant un producte, sí, però si estàs, per exemple, generant treball i un treball de qualitat, estàs aportant en aquell territori que les persones que estan treballant que puguin estar qualificades però que també estan ben remunerades i se senten bé i, per tant, està generant riquesa al territori, o ja sigui perquè després el benefici que tu tens el reverteixes després en alguna entitat o fas xarxa amb alguna entitat o amb alguna iniciativa del territori que, per tant, promouràs altres coses. És a dir, la gràcia també, no? Per exemple, si entrem en les cooperatives, hi ha una obligatorietat que és que un tant per cent dels excedents s'ha d'anar a promoure l'economia social i solidària o el cooperativisme. Si tu d'aquest % dels excedents estàs obligat després a revertir-ho, això no hi ha més, no? Llavors, això d'entrada, el cooperativisme ho ha de fer sí o sí. Estem obligades a que el 20% dels excedents que tenim anualment hagin d'estar repartits o posats en xarxes, entitats, o sigui, el que sigui. És una de les maneres també de definir què és economia social i solidària i què no. Sí que és cert que és que entrem en un gran meló de si volem acotar molt economia social i solidària o si volem ser molt restrictives o si en canvi volem fer un paraigua molt gran i que hi entrin potser entitats que, per exemple, com veuríem en l'input de gestió democràtica i participativa, doncs no ho són tant, perquè és un dels altres aspectes que defineixen l'economia social i solidària, que sigui una gestió realment transparent i que realment hi hagi una participació de totes les persones que formen part de l'entitat, no? I això és un dels pilars fonamentals de l'economia social i solidària. És un dels problemes que ens trobem actualment, que ens trobem en entitats que no ho són tant, no? I perquè la seva naturalesa és una altra i no permet que hi hagi aquesta participació, no? I, de fet, després tenim entitats que són completament informals i que la participació és superigualitària i que, no? És a dir, i aquí, bueno, és el que tu dius, Ingrid, tenim un gran allò, bueno, ventall de possibilitats, digues. No, que ara em venia un altre dubte, llavors la llei que parlaves, cap on s'encara? En establir aquest paraigua o sigui, en delimitar aquest paraigua o en assentar unes bases com les que ja tenen potser unes cooperatives? Bàsicament, o sigui, cap a on s'està anant és cap al paraigua. És a dir, mirar de ser al màxim, no? O sigui, és a dir, de poder exigir que som economia social i solidària, però al final, si vols que tothom hi càpiga i és que tothom vol ser-hi, no? Moltes entitats hi volen ser, al final s'està optant per ser una mica més, que tothom estigui content, diguem. S'estan ara buscant, ara justament estem en el debat dels indicadors, que és anar punt per punt, no? I dir, vale, gestió democràtica i participativa. Què vol dir i quins inputs posarem aquí per definir que la gestió realment és democràtica i participativa, no? O com ha de ser la participació. És complex, però és a dir,
ja sabem que dintre de l'economia social i solidària hi haurà iniciatives que seran molt transgressores i molt més del que dèiem abans, de realment transformar i anem a fer un model nou i anem a generar dinàmiques noves, i n'hi haurà que seran més continuistes amb el sistema. Perquè, bueno, però això no deixa de ser com està això a Catalunya actualment. No és ni el cap on volem anar, ni el que hauria de ser, ni res, però és el que està passant. Sí. De fet, clar, també hem de tenir present que per exemple, dintre del cooperativisme hi ha les cooperatives agràries, hi ha cooperatives de consum, d'habitatge, són molt diferents entre si, o cooperatives de treball. Doncs podem trobar una cooperativa com la Bacus, a després una cooperativa superpetita com, per exemple, Mujeres Palante, que elles el que fan és acompanyar a les dones migrades que arriben i donar un suport emocional i tan legal per tirar endavant la vida aquí, que hi ha una diferència molt important. El mateix passa amb les associacions que hi ha, amb les fundacions, que potser hi ha fundacions més grans que els és més difícil tenir una gestió democràtica o participativa i en canvi n'hi ha és a dir, tenim un ventall de... Clar, una cooperativa tan gran, per exemple, com la Bacus, tot i que també és molt participativa i tot, i realment, és a dir, però amb objectius molt diferents i això, i maneres molt diferents també de resoldre totes les necessitats i això. Què més tenim? Aspectes que defineixen l'economia. No sé si algú més volia parlar. Jo vull preguntar una cosa que em surt ara. Quan nombres a Bacus, em ve al cap directament la pregunta de encara que Bacus és una cooperativa o dintre de la llei de cooperatives, tu pots ser una cooperativa amb ànim de lucre o sense ànim de lucre. I aquí la pregunta directa és compatible l'economia social i solidària amb l'ànim de lucre o estan considerades dintre de l'economia social i solidària aquelles empreses cooperatives que defineixen els seus estatuts que busquen el lucre? Molt bona pregunta. És un altre debat, de fet, és un dels problemes que també hi ha, però el cooperativisme hi ha, un gran percentatge és amb ànim de lucre. El que sí que... Però, de fet, i una de les coses que també defensem des del cooperativisme és que pot ser amb ànim de lucre, però si tu pel teu ADN com a cooperativa tens que realment hi ha d'haver un compromís amb la comunitat, si el marge de benefici que tens el 20% s'ha de recaure en la promoció de l'economia social i solidària o la intercooperació, etcètera, doncs són com coses que diguem que ens ajuden a no desviar-nos i a no caure en anem a buscar marges o el que sigui i en seguir sent com economia social i solidària. I, de fet, clar, podem dir això, però que després hi ha entitats sense ànim de lucre que potser tenen molt de lucre. És a dir, el sense ànim de lucre, al cap i a la fi, el que vol dir és que no ens repartirem els beneficis entre nosaltres, però pot ser una entitat que realment les persones que hi estan tenen uns sous desorbitats, tenen la forquilla salarial, la diferència és desorbitada, i que pugui ser una associació o una fundació. I això no té garantia de res, m'explico? I pot ser que sigui una cooperativa que és amb ànim de lucre o una SL amb ànim de lucre que tenen una forquilla salarial superbaixa i, per tant, potser la diferència entre el que cobra més i el que cobra menys és que, en plan, és U3, U2, no sé, o sigui, clar, és que el que ens defineix en el fons, i és una de les coses també que es parla, potser no és tant la forma jurídica, i és una de les coses que també s'intenta mirar a través del balanç social, que és una eina que hi ha de l'anàlisi que tenim, és un exercici de transparència que fem les entitats de l'economia social i solidària per revertir, és com tota la memòria del nostre any, amb números, intentar volcar tot el que ha passat a la nostra entitat i aleshores entrar en una anàlisi de com estem en diferents inputs, ja sigui qualitatius o quantitatius, per veure si realment
estem complint amb objectius de diversitat, de com reverteix els nostres beneficis en el col·lectiu, etc. No? I quin és el nostre impacte també cap a la societat. Si és positiu o no, o si... El que llavors és això, és que parlar de forma jurídica de vegades no ens és garantia de res. O sigui, és més les persones i el que realment, el projecte que estem fent, que no potser... Sí que és això, que hem de mirar de... Doncs no sé, ara que fem la llei d'economia social i solidària, doncs anem a posar el màxim d'esforç perquè realment puguem acotar coses i realment puguem fer que això sigui garantia de que... Però bueno, també és una cosa que es diu, feta la llei, feta la trampa, vull dir que passa. No sé si he resolt coses. Però és un debat interessant, vull dir que... Seguíem amb aspectes que defineixen l'ES, no? Independents respecte als poders públics, és a dir, que hi hagi aquesta autonomia o autogestió, gestionar els recursos de manera equitativa i de manera sostenible. Tot això és molt discutible, ja us dic. Podem trobar entitats que ho posem en dubte, però que també és un exercici, per exemple, que també estem fent dintre de les federacions i en plan de les entitats de segon i tercer grau, de dir, ens hauríem de mirar el melic per veure si realment totes complim els aspectes, o sigui, el que estem exigint a nivell d'economia social i solidària. Un aspecte molt important, posar l'economia al servei de la persona, és a dir, la persona està al centre, el nostre objectiu, i és una de les coses també que potser ens pot diferenciar amb el que també deies, Rai, de dir, sí, o no sé si ho deies tu, Rai, o tu, Ingrid, el tema que fem un producte o el venem, que en el fons estem també entrant a la roda de la producció i de vendre i de guanyar diners. Però la diferència està en què o sigui, quin és l'objectiu que ens mou. L'objectiu és fer un producte per fer un producte o l'objectiu potser és que ens ajuntem unes quantes perquè tenim una professió que és anem a fer samarretes i ens estem ajuntant per autoocupar-nos perquè som persones que no hem trobat feina en el nostre sector i hem decidit fer això, d'acord? Doncs anem a fer samarretes. L'objectiu és viure d'això i tenir un sou les persones que ens hem ajuntat. I això ja és una necessitat col·lectiva, que en el fons és viure. La principal necessitat serà aquesta. La necessitat que, per exemple, i de fet, és una de les coses que passa a l'economia social i solidària, que tenim molt clars el nostre ideari, el per què estem i tot. Potser una SL normal, senzillament el seu objectiu és fer diners. Li és igual fer samarretes, fer bolígrafs o gestionar residències. És que és igual, no? O sigui, l'objectiu és anem a veure quin és el sector que potser es fa més diners o el que sigui. Aleshores, és la diferència, així explicat planerament, no sé si... Però aquí l'economia està al servei de la persona i bàsicament nosaltres fem una activitat per... Ja sigui una cooperativa de treball ho farà perquè ens volem autoocupar. Una cooperativa de consum ho farà perquè s'ajunten perquè volen consumir de manera conscient, amb productes de proximitat, etc. I què fan? Agafem una cooperativa de consum per consumir producte que a nosaltres ens agradi i amb uns paràmetres. Una cooperativa d'habitatge, el mateix. Un grup de dones un grup de dones que decideixen compartir la seva criança i que no poden portar-los a escola bressol i volen compartir un espai, doncs també al centre està la necessitat que hi ha de compartir la criança o el grup d'homes, de pares que volen també compartir experiències i van els dissabtes al matí a un pati d'una escola a passar una estona amb els seus fills i compartir. Això també és economia social i solidària i això posa l'economia al servei de la persona, en aquest sentit. Són iniciatives que es generen i que formen part de l'economia social i solidària. De les més formals, com una cooperativa o com una associació o una fundació, les més informals, com pot ser un grup de criança o
o un grup de compartim les joguines i ens les anem passant perquè, no ho sé, és a dir, hi ha moltes coses. Sigui com sigui, és això, és a dir, la persona està al centre, no? I les decisions que marquen, les decisions polítiques que marquen l'entitat estan per la persona. És a dir, si hi ha un marge econòmic, potser es decidirà augmentar els sous de totes les treballadores perquè les treballadores han aportat el seu treball i el seu temps, però no és un marge que s'estan repartint. Sí? Llavors aquí entrarien les finances ètiques, els grups de criança, el que us estava dient. És com la diferència entre l'economia més socioempresarial, ens hem ajuntat per oferir serveis, que per exemple aquí també seria oferim serveis de qualitat, feina de qualitat, o posem en valor un sector, sigui el que sigui, pot moure, i que aquí també entrarien socioempresarial des de cooperatives, des de societats laborals o associacions i fundacions, el que dèiem, el tercer sector, o, és que ara cada vegada, jo crec que hi ha de tot, de cooperativisme, en aquest sentit, hi ha com a mercat social, que ja diguem que estem com a tots els sectors actualment, economia social i solidària. I després estaria més a l'economia sociocomunitària, que serien com aquestes iniciatives més de necessitats com del col·lectiu i que no busquen, és a dir, no busquen en si un treball per algú, és a dir, sinó que senzillament és això, cooperatives de consum, criança, bancs del temps, iniciatives en plan agroecològiques, de cistelles, xarxes d'intercanvi, el que sigui. Sí, monedes comunitàries, etcètera. El ventall és molt ampli. Vull dir que podem estar d'acord que aleshores hi ha algunes que ens agraden més o menys, perquè potser no estan aportant el que... O creiem que algun dels criteris no els estan seguint, el que sigui, però per això també és discutible. I dintre com de casa també tenim aquestes reflexions de dir... hem de millorar, depèn de quins aspectes o no, etc. Voleu dir alguna cosa? Llavors també us volia parlar d'algunes iniciatives. El de Mujeres Palante, per exemple, ja l'he dit. Després també tenim... Però, és una mica també... Ja hem anat explicant algunes coses quan m'heu preguntat de com estàvem a Catalunya actualment. Però, per exemple, us he posat l'exemple de la Diversa, que és una cooperativa d'habitatge, que cada vegada sentim més a parlar de les cooperatives d'habitatge, ja sigui de nova creació o en cessió d'ús. Per exemple, la Diversa és una que és en cessió d'ús, que la Dinamo, que és una fundació, diguem que ha fet la compra del local i aleshores la cooperativa és qui gestiona l'habitatge amb un lloguer assequible. Doncs és això, una necessitat que tenim col·lectiva de lloguers molt cars, perquè la Diversa està a Barcelona, de lloguers molt cars que s'uneixen i fan això. Mujeres Palante, que no sé si el coneixeu, també dones que s'uneixen perquè ser dona i migrada és doblement difícil i acabada d'arribar encara més, i aleshores el que fan és ajuntar-se per fer un acompanyament emocional i també legal a les persones que arriben i que ho necessiten. Després també tenim, us he posat el de les mans al terra, que són una iniciativa també d'arquitectura ecològica, que el que fan bàsicament és posar com la vida al centre i fan processos participatius o en plan si tu els demanes la casa, o sigui, el que fan és mirar molt les teves necessitats i tu formes part d'aquest procés com activament de pensar en l'espai on viuràs, però també acompanyen a l'autoconstrucció. I també fan tallers de la divulgació de la bioconstrucció i perquè tu mateix puguis construir-te la pròpia casa. És una altra iniciativa.
Després també hi ha una que és l'Escola Popular La Bordeta. He intentat buscar iniciatives o explicar-vos iniciatives diferents, no? Que no sé si la coneixeu, és una escola que va néixer amb unes necessitats que hi havia al barri de La Bordeta a Barcelona per unes famílies que no podien conciliar sense, no? I haver de destinar econòmicament molts recursos, els era impossible. Aleshores, això va néixer sobretot relacionat amb la plataforma d'afectats per la hipoteca. Van detectar aquestes necessitats i aleshores es va crear un espai de lleure, diguem, per acompanyar els infants que ho necessitessin i a les famílies que no podien conciliar amb la feina. I ha anat evolucionant i hi ha ara també es fa un casal d'estiu que està 100% subvencionat, buscant subvencions de l'Ajuntament i de la Generalitat i això. Com aquestes iniciatives n'hi ha moltes d'altres, us volia explicar. No ens podem oblidar també que, per exemple, aquestes iniciatives són amb joves, excepte la Mujeres Palante i la Diversa, i en el cas, per exemple, del lleure. O sigui, actualment a Catalunya l'associacionisme juvenil i el lleure, els esplais, els caus, tot això, forma part també, és una necessitat que hi havia en un moment donat, o ja sigui de conciliar o de tenir un lleure de qualitat pels infants o d'educar, amb necessitat també de transformar un model de societat que no ens agradava i es va generar tot el que és els esplais i els caus, els casals de joves, que també potser és buscar una manera de lleure alternatiu pels joves i que sigui també més autogestionat o el que sigui. D'exemples a Catalunya, vull dir que n'hi ha moltíssims, vull dir que jo crec que no ens els acabem. Suposo que també és identificar i també com acompanyem aquests joves i quines eines els donem perquè no desapareguin iniciatives que realment són potents. Que jo crec que aquí és on està el tema, de què és el que podem fer, posar recursos i això. No sé si voleu comentar alguna cosa més. Sí, Anna, jo tenia dues preguntes. La primera és com encaixa tot això amb la justícia climàtica? I la segona és com encaixa tot això amb la gent jove? És a dir, les iniciatives que sorgeixen, d'on sorgeixen? Què és el que esteu veient? O vosaltres esteu més a prop potser coneixeu com a experiències del territori i tot. Què és el que està passant? Els joves es pugen al carro de l'economia social solidària? És una cosa que es pot... No sé, no? Estic veient que el fet de poder tenir una bona xarxa o un espai perquè l'economia social solidària es desenvolupi en un territori pot afavorir a moltes coses, des de la cohesió social d'aquell mateix territori a l'autogestió conscient de les pròpies necessitats, no? En un món que estem parlant de l'augment de les desigualtats, de la crisi climàtica, de la crisi de l'habitatge, de moltes múltiples crisis, veure com la idea de l'economia solidària com una resposta col·lectiva i autogestionada d'això, ho veig com bastant positiu. M'agradaria saber això, com encaixa amb la justícia climàtica, que és un punt important també de l'eix que treballem, i com encaixa això amb els joves. Com encaixa amb la justícia climàtica? És que, en realitat, un dels pilars fonamentals de l'economia social i solidària, bàsicament, és com la transformació del món on vivim i la responsabilitat cap al nostre entorn i destriar això de la justícia climàtica. O sigui, és que és impossible. Llavors, clar, de fet, l'economia social i solidària també engloba el que podríem dir l'economia circular o l'economia del bé comú. És a dir, són potser iniciatives que estaven com molt per separat i que l'economia social i solidària les engloba totes. Fins i tot també parlem d'economies feministes o ecofeminisme, no? Tot, o sigui, en realitat és que per mi és com impossible destriar-ho perquè no... En el moment en el que tu fas una entitat que els seus valors són
arrelament al territori, compromís amb el teu entorn, i no podem oblidar l'emergència climàtica que tenim actualment i el compromís que hem d'adoptar amb ella, no? Clar, sí que és cert que jo crec que s'han de generar polítiques reals i que també han de venir per part dels governs perquè realment totes les entitats haguem de fer esforços cap al col·lectiu, perquè moltes vegades també crec que acaba sent voluntat de cada entitat el que realment, les dinàmiques que s'acabin generant i què és el que acabin revertint en la societat o com produint, quin és el model de producció que fan servir totes les entitats, etc. Vull dir, en aquest sentit, vull dir que queda molta feina per fer, però per mi és com impossible destriar-ho. No sé si ho veieu així o no, però en aquest sentit no... És com la responsabilitat aquesta que hem de tenir cap al territori on estem. És que és un dels valors, llavors és com impossible. I quina altra cosa m'has preguntat? Que ara no me'n recordo. Sobre la gent jove i la participació de la gent jove a les xarxes d'economia social i solidària. La gent jove, n'hi ha moltíssima i de fet jo crec que moltes iniciatives comencen sent de gent jove, és a dir, ara ens trobem, jo què sé, o associacions o fundacions o cooperatives de gent que ja és molt gran, etc. Però és que tothom, quan parles, hi comença de jove. És a dir, jo crec que la mitjana de gent que comença una cooperativa, vull dir, entre els 21, 23, no? Vull dir que és el que et trobes, la gent comença la cooperativa o comença a fer coses. La meva mateix vam començar quan jo tenia 25 anys i les meves companyes 18, no? En plan, que vam decidir ajuntar-nos a una cooperativa per intentar fer un lleure com més de qualitat i intentar, no? Llavors, i jo crec que hi és, i el que passa és que jo crec que també és una part molt complicada perquè comences sense recursos i anar a parar a algun lloc no? És a dir, que diguem que en aquest sentit et puguin donar el suport i tot, doncs és difícil. Però jo crec que amb el tema dels ateneus cooperatius realment cada vegada s'està generant una xarxa de suport perquè realment aquestes iniciatives puguin tirar endavant. De fet, també hi ha programes de fer cooperatives d'alumnes a les escoles i aleshores generen també diguem que en les edats de secundària, als instituts, fan com un procés de generar la teva pròpia cooperativa a través de les necessitats, etc. També, i tot això són coses que les impulsa la Generalitat i que les duem a terme les entitats de l'economia social i solidària, no? O, per exemple, les formacions que també es fan i els acompanyaments que es fan als cicles de graus superiors o el que sigui. És a dir, realment existeix o sigui, que els joves s'estan ajuntant i que fan xarxes de suport. És cert, per exemple, l'Escola Popular de la Bordeta, que la conec molt de prop, també és gent jove, o sigui, gent que entre 19 i 25 anys ha volgut, perquè té temps i perquè pot oferir aquest espai, doncs iniciar aquesta iniciativa. I això, no sé si... Jo, relacionat amb això, un dubte, que pot ser que moltes vegades no s'és conscient que potser s'està fent economia social i solidària. Aquest jo crec que és... Sí. Aquest jo crec que és un dels problemes. En plan, quan tu vas a algun lloc i els dius és que un casal popular, feu economia social i solidària, sí, feu economia social i solidària i és molt important, no? O fins i tot al Cau, a l'Esplai, o a un Ateneu Popular, no? Tot això és economia social i solidària i és molt important, o fins i tot això, el grup de cistella ecològica o el grup... Tot això és economia social i solidària i és això, és superdifícil arribar
en aquest sentit, però jo crec, clar, és que jo soc de la branca positiva, en aquest sentit, llavors jo tendeixo sempre a veure les coses amb el got superple, llavors jo crec que en aquest sentit sí que es fa feina, no?, a través de... Clar, també és cert que la meva realitat, és a dir, no tinc una visió molt general de Catalunya, és a dir, sí que intercooperant amb altres entitats que són del territori tinc nocions, però tinc una noció molt també de Barcelona, i clar, a Barcelona es couen moltes coses. Jo no sé si vosaltres sou del territori i podeu aportar també la vostra visió d'arreu. No sé si hi ha algú fora de Barcelona o totes som... No, Vaja. Ostres, quina llàstima. Doncs res, però sigui com sigui, és a dir, jo sé que s'estan generant iniciatives. De fet, ara, en breus, no sé si ja ha sortit oficialment o no, però generaran unes, que ara no me'n recordo com es diu el nom oficial, no?, que és com a comunitats al barri. Llavors vol ser una iniciativa que és a dir, s'ha de generar com xarxa de consum, no?, local i dinamitzar, diguem, les entitats del barri, i qui ho ha de liderar i qui es pot presentar per fer aquesta xarxa, diguem, han de ser o entitats de l'economia social i solidària, però, per exemple, ha de ser una associació o una fundació o no sé què amb una cooperativa, no? És a dir, hi ha d'haver, és a dir, com uns requisits, no? És com per dinamitzar el territori a nivell local i això, és a dir, generar com en aquest sentit, com tant de barri com de poble, espais reals de participació, també de dinamitzar el territori a nivell tant de comerç com de xarxes de suport, etcètera, com d'entitats, i aleshores això es podran presentar com entitats de diverses, és a dir, de diferents formes jurídiques per dinamitzar el territori per dur a terme això. I això són iniciatives que són bastant, és a dir, cada vegada estan sortint més iniciatives així per part del Departament de Treball, vull dir que no sigui... està bé, no? Vull dir, en aquest sentit, creix, diguem, això. El que passa és que, vull dir que s'ha de fer molta feina també, no? Perquè, diguem que amb el que estem competint, de moment, és molt fort en aquest sentit. Canviar les dinàmiques de producció i també de la rapidesa amb la que estem immerses actualment, no... O sigui, és molt, molt difícil. I això serà per promoure el comerç local i tot això. M'he anat de la pregunta que m'havies fet, o no? Jo volia llançar-vos unes preguntes, que me n'heu fet moltes a mi i havia de ser un debat. A veure... Vull llançar-vos unes preguntes que eren... Vosaltres, és a dir, coneixeu de prop iniciatives de l'economia solidària que estiguin liderades per joves o no sé si les voleu compartir o alguna cosa. O, per exemple, una de les altres preguntes que volia llançar és quines limitacions tenim com a... És a dir, en aquest sentit, amb els joves, no sé si vosaltres us trobeu, no? Perquè sou, diguem, persones que treballeu, no?, com a tècniques o el que sigui, llavors potser també us trobeu que hi ha, diguem, algunes limitacions a l'hora de que es poden trobar les joves a generar noves iniciatives o no? Jo em llenço, per això et demanava allò d'abans, de si es reconeix com a economia social o no. Conec molt casals de joves i casals de joves de Barcelona que estan dins del marc de la gestió comunitària
És a dir, que ells mateixos són els que estan gestionant l'espai a través d'una associació sense ànim de lucre i que molts d'ells també formen part de la federació, de l'associació de casals de joves de Catalunya. I, clar, a mi a nivell de limitacions el que em ve molt al cap és que en aquest cas concret estan en un espai d'equipament municipal i aquí hi ha una part de limitacions que és tot el que és la part administrativa i burocràtica, no? que requereix estar dins d'aquest espai. Com a associació hi ha tota una feina, que hi ha persones contractades per gestionar-ho, però que requereix també tota una dinàmica que potser a nivell d'associació es vol treballar molt el que és la participació i fomentar-la i treballar la democràcia o treballar tot el tema feminismes o treballar justícia climàtica. Llavors hi ha tota una part que s'ha de destinar moltes vegades a la gestió, i a la part administrativa. I em venia al cap aquest cas concret. Vale. Bueno, és el gran exemple, jo crec, i és també com s'inicia potser la participació juvenil, és a dir, on es cou potser, com a mínim és l'experiència que jo he viscut també a través de l'associacionisme, que la participació juvenil es realitza a partir d'aquests espais, que és quan la gent es coneix, s'engresca, s'empodera també amb dinàmiques apreses del món de l'associacionisme i aleshores potser després també generen altres espais i portar-ho també en el món potser també laboral i tot això. Potser el repte està en fer aquest pas de dir ens creiem que una cosa, és a dir, ho creiem com a model de lleure o com ho tenim en un espai com molt concebut en el lleure, tenim molt clar que la part voluntària és això, és economia social i solidària, i fer el pas anem a guanyar-nos la vida fent també participació, o sigui, que el model sigui amb el que hem après i generar nous llocs de treball amb aquest model que hem après, potser ens costa de fer el xip. De fet, parlarem de la meva pròpia experiència. O sigui, quan nosaltres vam crear la cooperativa érem 8 sòcies, totes veníem dels espais i caus del barri i vam decidir, i era com una cosa que no ens crèiem, podem fer això, clar, podem fer això, però, és a dir, clar, una cosa que hem estat fent voluntàriament durant molts anys, ara ho podem fer potser per fer un model diferent al que es ven actualment com a lleure perquè actualment com a lleure o treballes en una gran associació o fundació o el que sigui, si no vols això i vols un model més territorial, més del barri, més proper, això, poder-ho fer. Llavors, fer el xip és que podeu fer una cooperativa i podeu fer això vosaltres mateixes, I cada vegada, per exemple, en el món del lleure estan creixent cada vegada més cooperatives a Barcelona de gent que també té la mateixa iniciativa d'un grup de monitors que diuen que no ens agrada l'empresa o el que sigui o volem crear la nostra pròpia iniciativa, anem a fer-ho. I són gent jove, que decideixen fer això. Jo crec que aquí és on està també potser el repte en com donar una opció i que de fet això és ja com començar a través dels instituts o oferir aquestes idees quan ja estan a l'ESO, de dir, existeix això i ho podeu fer vosaltres, en plan, buscar solucions vosaltres, no que sempre haguem d'anar a buscar una cosa a un lloc. No sé si... És com... Sí, l'únic que em venia al cap amb la reflexió que feies és que en el cas d'aquest model de casals de joves, o almenys el que conec jo, que va més en la línia de gestió comunitària, on hi ha un equipament que és municipal, hi ha els autogestionats, però després aquests són on hi ha un equipament municipal. Crec que sí que és important l'espai com per poder créixer, conèixer i aprendre. I que és important mantenir aquest sentit del voluntariat. I potser pensar en la productivitat pròpia del casal seria un error en aquest cas, perquè s'entén l'espai i l'equipament com un bé comú i on pugui entrar qualsevol jove i potser generaria, en aquest cas concret de casals de joves,
ampliar-lo a potser una economia més productiva, doncs generaria com una situació que desencaixaria dins del mateix barri. I que després una altra cosa és joves que han passat per aquí que puguin desenvolupar-se laboralment en el seu àmbit on se sentin més atrets, on hagin estudiat, on hagin d'això. Pot ser un tema, però vincular-lo directament des del casal és on em generaria a mi potser cert conflicte en aquest sentit, no? Com que potser desvirtuaria també aquest espai de voluntariat on hi ha un relleu, no? I on aquest relleu és molt important per mantenir viu l'espai i bueno, com que em venia molt al cap amb el que deies, no? I una altra cosa és potser, com a part d'experiència que tens a darrere, després transformar-la en el teu espai laboral, però des d'un altre lloc que no sigui el casal, potser. O potser no t'he entès, eh? No. Volia dir el que tu has dit, Ingrid. O sigui, en aquest sentit, no era... És a dir, el casal de jove ha de seguir sent el casal de jove en el format, no? Que és a dir, té sentit que sigui així. Però el que em refereixo és al que deies ara més en segon terme, és la pròpia persona que diu jo estic vivint aquesta experiència i aquestes pràctiques que em dona l'economia social i solidària des del voluntariat, poder-les aplicar també en el meu dia a dia laboral, no? I poder generar també després això, no? És a dir, com ho trasllado, tot el que he après en el món del voluntariat i ho converteixo també en alguna cosa, perquè aleshores generarem més, és això, és a dir, més iniciatives d'economia social i solidària i a poc anirem deixant el model capitalista o les societats, les entitats, les empreses normals, la mercantil, les anirem com arraconant i necessitem més d'això. I jo crec que per això, en aquest sentit, és el que deia, és a dir, casals de joves, associacions juvenils, jo crec que són el caldo de cultiu, diguem, per després generar aquests espais, o fins i tot després també per generar això, en plan, ens autoorganitzem per fer una cooperativa de consum o per fer una cooperativa d'habitatge, és a dir, aquí és on està el tema, crear col·lectiu i generar aquesta consciència del col·lectiu a través de l'associacionisme o el que sigui, per després també portar-ho al nostre model de vida ja a l'edat adulta, o al moment d'impàs de jove, que també pots fer moltes coses, i fins... Jo crec que aquí és on està el repte també, i és el que, bueno, és a on anem també. No sé si voleu dir alguna cosa més. Sí, jo vull afegir una cosa que estava pensant ara, que és la idea de que aquest model també encaixa molt bé amb la dinamització, o pot encaixar molt bé, o les experiències que jo conec, en temes de dinamització rural o diferent del territori. És a dir, la gent jove, hi ha un desencantament amb els pobles, cosa que cada vegada està canviant, o per almenys per el que jo visc o veig, la gent jove cada cop té més ganes de tornar-se a encantar amb el poble i tornar a anar al poble o tornar a viure en un entorn que no és de ciutat, que no és de Barcelona, que no és de l'àrea metropolitana. Però el que falten potser són aquestes experiències atractives que et fan poder prendre aquesta decisió i dir, no, és que jo puc anar a un entorn més rural i menys urbà i tenir feina i viure bé i satisfer les meves necessitats i tenir una bona vida. I em dóna la sensació que l'economia solidària potser aporta aquest punt d'experiència atractiva per la població i per als joves i tot. Ja no cal anar a la ciutat per trobar feina. O sigui, puc jo mateix autogenerar la meva feina o generar el model de vida que jo vull, que potser a la ciutat me'l veig més imposat i en un entorn més rural o més petit o més... No sé, puc com dinamitzar-ho més. Són idees, no tinc res superclar amb això, però donava la sensació que per aquí hi havia algun punt interessant. No, també, jo crec que en el fons el que et dona també això és sentir una xarxa de suport, és a dir, que no vas sol o que no vas a... És a dir, de fet, el que ens dona crear aquestes xarxes de suport és que en el fons no t'estàs potser com la valentia de crear alguna cosa sol o d'anar de cop i volta a algun lloc que no saps, és generar aquest espai, el que tu deies, com de xarxa de suport i de poder generar alternatives viables, però que també existeix
o sigui, a la ciutat, perquè la ciutat precisament les hem de crear perquè si no la ciutat se'ns menja en aquest sentit, no? I tot el que hi ha actualment, de fet, jo crec que és molt més senzill crear i que potser tirin endavant, no? Iniciatives d'economia social i solidària als pobles i que potser ja poden engegar més activitat ràpid que aquí, que moltes vegades, jo què sé, no? Una cooperativa de consum, els lloguers són cars, no sé què, no? És molt difícil arribar o competir contra el mercat que tens al costat, el supermercat que tens al costat. És a dir, aquí hi ha molta més oferta, no? I en canvi un poble, potser, en aquest sentit, jo crec que pots tenir més oportunitats, no? Vull dir que hi ha moltes iniciatives que hi ha des de cases gestionades, no? De colònies a llibreries que han obert, o sigui, llibreries de persones que ja s'havien jubilat i això, i que aleshores han entrat una cooperativa i han fet una llibreria i una llibreria cafès i no sé què. Vull dir, jo crec que això existeix al món rural i que precisament escoles cooperatives també, que espais de criança i escoletes que, no sé. De fet, crec que, bueno, no ho sé, és la meva opinió personal, crec que el poble propicia més això que la ciutat, no? Bueno, potser és una opinió personal, que la ciutat ens obliguem a anar molt a la una, potser, no? A la nostra, i que, no ho sé. És un... No sé si esteu d'acord o no, o esteu super en contra. Bé, doncs no sé si voleu dir alguna cosa més o ja està. Vull dir, és l'hora. És a dir, hi havia més reflexions a fer i coses, però hem anat una mica... Hem fotut una mica de canya. Així que, res. No sé si voleu dir alguna cosa més. Ha sigut interessant. Moltes gràcies per participar. Espero que us emporteu alguna reflexió o alguna cosa a casa o ganes de conèixer més l'economia social i solidària o participar-hi o formar-hi part o el que sigui. I res més. I fins aquí. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies. Merci. Gràcies.